Els socialistes diem així a aquestes Corts, no al fracking, i diem el mateix a Castelló, als pobles i les comarques afectats per els permisos d'investigació. El PSPB tenim una postura unànim, sense fissures, clara i contundent. Per a nosaltres, el primer de tot és la gent, la seva seguretat i el seu benestar. Per això, perquè prioritzem a les persones, la postura del PSPB és des del minut zero no al fracking, senyories. No juguem a nedar i a guardar la roba com sí que fan vostès, que mentre en els pobles afectats per els permisos d'investigació i a la província de Castelló escenifiquen una paròdia i diuen que no al fracking, el govern valencià va dir que sí al fracking, senyories. Miren, senyories, digue-li al senyor Fabra, perquè com no està no me pot escoltar, que mos faci un favor als valencians, que dissolga les Corts i que convoque eleccions, que els valencians volen polítics honrats al capdavant de les institucions que fiquen per damunt de tot a les persones. Volem polítics que generen confiança per a que el poble valencià recuperi el seu futur. Polítics que no assassinen drets dels valencians tacant Canal 9 i polítics que diguen que no al fracking, senyories. Gràcies, senyora Bessaldú.